elaboració del Pla Local d'Habitatge a la Roca del Vallès. Aquest document, que l'Ajuntament ha creat en col·laboració amb la Diputació de Barcelona, ha servit per diagnosticar en quin estat es troba el municipi en matèria d'habitatge. Serà un pla que ens dirà del 2023 al 2029 quines són aquelles polítiques, quines són aquelles estratègies, aquelles accions en quant a habitatge hem d'establir per anar posant doncs, a sobre la taula doncs, la problemàtica d'habitatge assequible, per exemple, o la problemàtica que tenim amb els lloguers o tot aquest tipus de problemes que tenim a dia d'avui. Ara s'ha iniciat la segona fase del projecte i el consistori vol que la ciutadania hi tingui un paper protagonista. Reunions com la d'aquest dilluns han servit perquè la gent del municipi valori si el diagnòstic els hi sembla correcte i també perquè hi puguin dir la seva. La gent que vingui ens digui què espera d'aquest pla, precisament si hem encertat amb la diagnosi de la problemàtica en matèria d'habitatge a la Roca, i si entenen que les propostes d'actuació són les correctes. El diagnòstic deixa clar que la Roca és un municipi amb una gran mancança de pisos de lloguer. El 80% dels immobles són de propietat i això dificulta que els joves, amb menys recursos i sovint amb feines precàries, puguin accedir a l'habitatge al seu municipi. La conseqüència és que molts joves es veuen obligats a independitzar-se fora de la Roca. Aquest mateix problema es reprodueix en molts municipis de la zona metropolitana. El director del Pla creu que calen mesures dràstiques. Destinar el 90% del pressupost que es destina al Ministeri de Defensa a construir habitatge assequible i a rehabilitar els habitatges que estan buits, els que estan en mans de fons buitres, Sareb i companyia, expropiar-los, rehabilitar-los i oferir-los en lloguer a les persones necessitades. Amb això, en 4 anys, estaria resolt. Per rebre més aportacions, l'Ajuntament també posa a disposició de la ciutadania un qüestionari participatiu, al qual es pot accedir mitjançant la plataforma Participa 311. Amb aquest qüestionari es pretén copsar la situació de l'habitatge al municipi i alhora recollir propostes d'actuació.